però sí que és veritat que vaig sentir les declaracions del Pep, crec que no va estar, en aquest cas no va estar encertat i he de reconèixer que em va sorprendre. Jo no crec mai que ningú de la Junta Directiva hagi fet servir la meva maternitat per atacar-lo amb ell. Jo estic, tant jo com la meva família estem encantats del tracte que ens ha fet el club, ens ho han ficat el més fàcil possible, ens han intentat ajudar el màxim que hem pogut. Aquesta sensació l'he tinguda envers a tota la gent que treballa al club, tant gent de l'estaf com els jugadors, que s'han preocupat constantment de mi, podria dir que els meus amics s'han preocupat molt i molt de mi. Hi ha gent que ha agafat un avió per vindre a Nova York a visitar-me i en aquest cas, com bé dius tu del cas del Pep, per el que va dir l'altre dia em veig amb obligació, cosa que no m'agradaria entrar en un tema personal, no? Però sí que és veritat que amb el Pep ens vam veure a Nova York, quan hi vaig anar-hi amb una visita de 2 dies, però després quan hi vaig estar-hi fent el tractament i em van operar i vaig estar-hi més de 2 mesos, en aquell cas no ens vam veure i no va ser per culpa meva. Ell és el meu amic i jo en aquell moment el necessitava i ell en aquell moment potser va creure que no tenia que estar al meu costat. Ell va actuar així, jo hauria actuat segurament d'una altra manera. Però ja dic, no és veritat que només hagi demanat un nom. El Thiago Silva és un jugador que ja sabem d'altres anys també que l'hem volgut incorporar, que és un jugador que hi ha la possibilitat i ens agradaria que vingués, però si no ve Thiago Silva tenim altres jugadors que podrien vindre i en principi la intenció sí que és portar un central. Sinceramente es un chaval al cual aprecio muchísimo, es un chaval que en su momento, un jugador que en su momento intenté que se quedara, le dije que era muy importante para mí que se quedara, pero él sabía la competencia que tenía delante, sabía contra quién competía, contra lo que he comentado antes, los mejores jugadores del mundo en esta posición. En ese momento estaba compitiendo contra Xavi, contra Cesc y contra Iniesta. Y él son 4 jugadores, solo pueden jugar 2 van al banquillo, 2 juegan, 50%. Él, cuando ha estado bien, ha jugado un 50% más o menos de ese tiempo, un poquito más de ese 50%. ¿Que es posible que en partidos de más trascendencia haya jugado menos? Es que ahí también hay la opinión del entrenador y yo en este momento sigo pensando que para esos partidos yo veo en mejores condiciones a Xavi, a Cesc que a Andrés. ¿Cuál es la respuesta del club? Pues la respuesta del club es que se va a Thiago Alcántara y sube Sergi Roberto. Esa es la respuesta del club, ¿no? Me parece clara, fácil. Que tenemos muchos jugadores buenos, sí. Que tenemos que ver cómo esos jugadores siguen completando su proceso de incorporación al fútbol profesional, sí. Que seguramente tenemos muchos más de los que tienen otros porque no se dedican a eso, sí. Pero eso nunca es un problema. Nunca eso será un problema. No los hemos vendido, no los hemos colocado en el mercado, no los hemos utilizado para intercambiar no los hemos metido en ninguna operación para rebajar el precio no los hemos... Nada de eso. Seguimos contando con ellos, seguimos contando con el caso de Gerard o de Rafinha, porque creemos que en ese proceso, si se hubiesen quedado en el primer equipo, no hubiesen tenido los minutos que hubiesen sido necesarios, entonces nos hubiesen acusado de forzar el modelo y de que entonces no jugase. Per tant, que jueguen. Sergi Roberto li ha passat una mica que tinguin el Thiago per davant, és un jugador que tinguin projecció per haver anat al primer equip abans, ha fet que tingui que estar 4 anys al Barça B. Està clar que el Sergi és un jugador que hi confia moltíssim, que té moltíssimes possibilitats i lògicament l'hem de veure com competirà amb el primer equip, però tots pensem que és un jugador que té projecció i que pot fer moltíssimes coses. Tampoc falta que li fiquem la pressió de que ha de fer el que feia el Thiago fins ara, però estic convençut que si que era un perfil de jugador diferent ens aportarà molt i jo li tinc moltíssima confiança.